I a Eivissa, avui matí ha passat a disposició judicial l'home que presumptament va assetjar sexualment i retenir la seva parella durant 3 dies. El detingut de 54 anys declara ara davant el jutge de guàrdia. Segons la reconstrucció dels fets que ha fet la policia, la víctima hauria estat retinguda per l'agressor, contra la seva voluntat, durant el manco 72 hores, un temps en el qual hauria estat vexada i violada. I en aconseguir escapar de l'habitatge, ella es va clavar un ganivet a la panxa. La dona recupera la unitat de cures intensives de l'Hospital Can Mises.